constitueixen un, el que anomenem un sistema estel·lar. Una miqueta més tard, Herschel va ser el primer que va fer d'una manera científica, agafant un telescopi relativament gran, va començar a fer recomptes estel·lars per tractar d'averiguar aquest sistema estel·lar, aquest conjunt d'estrelles, les estrelles brillants, les estrelles curves que conformen la Via Làctea, com de gran era aquest sistema. A mi, Xavi, abans us he donat les mesures, però aquest senyor és un dels primers que va intentar mesurar aquest sistema sense més consideracions. Feia algunes hipòtesis sobre quina era la brillantor intrínseca, que us explicava el Xavi de la bombeta col·locada a diferents distàncies, i amb això va arribar a la conclusió que aquest sistema estel·lar, ell encara no li deia una galàxia, perquè això no estava definit com tal, era un disc que era 5 vegades més llarg que Bush, bàsicament, i tenia una certa elipticitat. El que hi ha dalt és un dibuixet del que li sortia, que és una cosa bastant curiosa. Al mateix temps, com el Pio era un bon observador, bueno, s'ha de dir, per fer una realitat, que no era només William Herschel, sinó que era William i Caroline Herschel, que era la seva germana, que també va córrer molt, però que aquelles coses que té la història ens va quedar com a el segon grau. Doncs, de totes les observacions, va veure que a més de les estrelles que les comptava, i penseu que en aquell moment comptava, ja comptava, o sigui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, que ho toqui, vale? Això és comptar estrelles, i a l'època de Herschel només es podia fer així. Vale? Va comptar les estrelles, però llavors hi havia uns objectes al mig més borrosos que a l'hora de comptar li molestaven. I aquests els marcava a part i deia, i això són coses nebuloses que no sé què són. Alguns d'aquests sistemes que ell veia per allà, deia, són altres sistemes estel·lars. Això també són altres sistemes estel·lars. I n'hi ha alguns altres que són uns fluids brillants que no sabem què són. Avui dia sabem el que són aquests sistemes estel·lars. Són les altres galàxies de les quals parlava l'Andrés Xavi, i aquests fluids brillants, doncs és el gas calent que correspon a la regió de formació estel·lar, com Orió, etc. Aprofitant els treballs de Herschel, de passada, Messier va fer després el catàleg d'objectes de Messier que porta el seu nom. Ja entrant al segle passat, Edwin Hubble, que és aquest senyor que hi ha aquí, ho sabeu que en aquell temps es podia fumar inclús a dintre del observatori, amb el telescopi de Mount Wilson, va ser el primer que va ser capaç d'identificar cefeides a la galàxia d'Andròmeda, en el 31, i de mesurar la distància. Valadolí era 300 quilopàrcecs, el servei de dir que no està malament, però bé, per l'època era un número bastant bo, i servia per provar que, efectivament, el que havia dit Herschel, algunes d'aquelles nebuloses eren altres sistemes estel·lars independents. Igual era una cosa que ja s'havia vist que el filòsof Kant hi havia conjecturat el que podia passar. Kant havia parlat dels universos illa, entenent que podia haver-hi diferents sistemes estel·lars relacionats o contra ells. Diguem que cap als anys 20, amb els treballs de Hubble, queda clar que hi ha un sistema estel·lar que és el nostre i a més hi ha uns altres que estan més allunyats. A la mateixa època, més o menys, entre els anys 20 i el 30, un senyor que es deia Hort i un altre que es deia Lindblad, doncs van començar a estudiar els moviments de les estrelles, les quals jo som per una miqueta més endavant. I van arribar a concloure que el Sol girava al voltant d'un lloc que ara anomenem el centre galàctic a una velocitat de 250 km per segon. També amb aquest treball va ser molt important perquè va permetre establir d'una manera rigorosa quin era el centre d'aquest sistema estel·lar. S'havien fet treballs, hi havia una gran discussió a l'època sobre on estava el centre d'aquest sistema. Ara sabem que el centre d'aquest sistema és el centre definit pel sistema de punts globals. També Hort, estudiant els efectes sistemàtics de les velocitats estel·lars, va arribar a determinar una estimació de la massa del sistema estel·lar que li donava, doncs, que era de l'ordre de 100.000 milions de masses solars. I, per tant, si totes les estrelles tinguessin la mateixa massa que el Sol, fixava per primera vegada el número d'estrelles d'un d'aquests sistemes estel·lars, de l'ordre de 100.000 milions d'estrelles. Amb aquests treballs s'acaba de manera definitiva l'univers heliocèntric. En aquest moment queda clar que el Sol gira al voltant del centre d'un sistema estel·lar, però que està lluny del centre. Per tant, no la Terra ja no és el centre de res, ja no ho era, el Sol tampoc. A partir d'aquest moment queda clar que el Sol és una estrella que està bastant lluny del centre del sistema estel·lar, que ara
galàxia i que té diferents components, que són les que hi ha aquí, hi ha un arbre esfèric, una regió central que anomenem pel bulb, un disc, que aquest disc ja és el que identificava Herschel, i el Sol està a un raconet d'aquesta galàxia, a uns 8,5 quilopàrsecs, després en parlarem una miqueta més, del que són aquestes mesures, però en qualsevol cas estem lluny del centre. La nostra galàxia, aquí tenim una imatge infraroja a partir de satèl·lit, no vol dir que m'hagin vist tots de fora, com veieu la galàxia de Fons o Magallanes. Sabem que és una galàxia espiral, això vol dir que en el disc hi ha una estructura espiral. Sabem que la massa és més gran que la que havia calculat Oort, una espiral més gran, i que conté doncs, un número d'aquest ordre, 1.200.000 a 400.000 milions d'estrelles, amb un diàmetre, com hem vist abans, de 120 anys. Aquí veieu una miqueta l'estructura del que és aquesta galàxia, si la poguéssim veure des de fora, una regió central, on hi ha el que anomenem la barra, més una estructura de braços espirals, i al voltant d'ella doncs, hi ha aquests elements, que anomenem els globulars, conjunts de milers d'estrelles amb una distribució esfèrica, i al centre d'aquest sistema de globulars és el centre de la galàxia. També veieu una galàxia nana, propera a la nostra, i que interactua amb la nostra. Al final, si tenim temps, comentarem una miqueta més sobre aquesta galàxia. Bé, això seria un esquema del que és la nostra galàxia, vista des de dalt, on veieu que hi ha estrelles de dos colors, això simplement perquè no totes les estrelles tenen la mateixa física, tenen la mateixa natura, hi ha diferents poblacions estel·lars, cada una té un comportament, un origen i un funcionament diferent. La nostra galàxia no és una cosa estàtica, sinó que aquesta estructura espiral, tota la galàxia gira i ho fa amb una cosa que anomenem rotació diferencial, de manera que es conserva l'estructura espiral de la galàxia. Si la mirem de canto, el que veiem és que hi ha algunes estrelles que oscil·len amunt i avall d'aquest pla i l'alçada que agafen depèn del tipus de població que té. És a dir, en el moviment de les estrelles hi ha una pila d'informació sobre la natura física de les pròpies estrelles, de les condicions de formació i del moviment global de la galàxia. Un moviment que depèn del potencial global de la galàxia, és a dir, de la distribució de masses a la galàxia i de tot el procés de formació i evolució que tenim. Per tant, si el que volem és estudiar l'estructura, les components, la formació i l'evolució de la nostra galàxia, el que hem de saber és posicions de les estrelles, distàncies de les estrelles i moviments de les estrelles. És per això que la missió Gaia vol trobar aquestes tres coses: posicions, distàncies i moviments, perquè l'origen principal és estudiar l'estructura, l'evolució, la formació de la galàxia. Mirem una miqueta ara alguna cosa sobre distàncies, quines són les posicions. Bé, amb aquesta imatge que és familiar per tothom, la regió d'Orió, podríem dir aquí tenir la posició, doncs és una cosa relativament senzilla, no tant si ho mires en detall, però en principi tu veus el cel com una esfera, i l'únic que has de fer doncs, per fixar la posició d'una estrella doncs és donar dos coordenades. Vale? Dos coordenades que les donarem no sobre el pla, sinó sobre una esfera. És la típica recta i declinació, o qualsevol dels dos angles mesurats respecte als plans de referència, que tradicionalment es venien vinculant al moviment del Sol. Aquest senyor és el senyor Hiparcos, el grec, que 150 anys abans de Crist va fer el primer catàleg estel·lar. Va fer un llistat donant posicions de 1.080 estrelles. Heu de pensar que fa 200 anys abans de Crist l'única manera d'observar era a 1. Per tant, amb la precisió de l'ull va poder fer un catàleg, i no només va fer un catàleg, sinó que va ser capaç de descobrir la precisió dels equinoccis. Vale? La història de l'astronomia, des de Hiparcos fins gairebé als anys 1800 bastant, és simplement astronomia de posició. Simplement millores tècniques que permeten determinar amb més rigor on estan les estrelles i com es mouen. Cap als anys 90 del segle passat, quan ja s'està
Marcos, es van fer els últims catàlegs astromètrics grans de la Terra. El més gran d'ells és el GSF-2, el catàleg de guia del Hubble Space Telescope, que actualment no els tenim mai lluny, té de l'ordre de 20 milions d'estrelles. L'any 97 es va fer el primer catàleg construït des de l'espai, amb 120 milions d'estrelles, i això va obrir una nova època, l'època en què les posicions, les distàncies i els moviments de les estrelles no es determinen amb observacions de la Terra, sinó que es fa des de l'espai. Perquè des de l'espai, com veurem després, la tècnica que segueix només es pot fer des de l'espai. I perquè el nivell de precisió que es vol, la degradació que l'atmosfera fa sobre les imatges, és molt més gran que allò que ho fem. Una mica més enllà que determinar posicions és determinar moviments propis. Aquí, per exemple, compareu dos regions del cel i si mirem una miqueta, veureu que aquí hi ha un estrogordo i aquí hi ha un estrogordo, que estan en diferents posicions. No sé com es podem fixar, per exemple, tenim aquestes flechetes, que és molt indicativa, i mirem aquesta estrella, està just amb aquesta esquadra d'aquí, o sigui que està sobre la flecheta aquí. I aquí, en el canvi, aquesta apareix aquí dalt. És a dir, si tu compares posicions d'estrelles en dues èpoques diferents, veus que algunes d'elles canvien la seva posició. És a dir, realment hi ha moviment de les estrelles. Clar, això és el que va descobrir Hubble el 1700, comparant observacions seves amb observacions fetes pels àrabs, pels marcos, pels turcs, pels xinesos, etc. Per què va tenir de fer-ho així? Doncs perquè el que es mou una estrella és una quantitat molt petita. Com de petita? Doncs una estrella que es mogui molt, es mou un segon d'arc davant. Una estrella típica es mou 0.05 segons d'arc per any. No sé si cal que recordi que un segon d'arc és dividir això per 90, això és un grau, això ho divideixes en 2.600 parts, el que et surt és un segon d'arc. Un segon d'arc el pots entendre com mirar mig mil·límetre a 100 metres, que és el que tenia a escala del Passeig de Gràcia. És a dir, són moviments molt petits. I a més, hi ha una altra cosa que hem de tenir en compte. Això són moviments que nosaltres veiem en el pla, si voleu, sobre l'esfera. No tenim pas moviments en la tercera dimensió. Això són canvis en angles. I per tant, si el que volem és saber velocitat de veritat, necessitem conèixer la distància. Els efectes aquests tenen una gran virtut. Però la primera és que són petites, llavors fixeu-vos que perquè vegin les diferències, aquí podeu comparar l'esfera gorda, l'esfera gorda, l'estrelleta que estava aquí i que després vas estrellar. Això ho podeu fer i això és com es feia tradicionalment. Si els tios feien una foto, al cap de 20 anys feia una altra foto, es comparava amb les dues i deia, se m'ha fotut aquesta. Això es feia d'una en una. Aquí veia, per exemple, uns 20 anys, com va canviar aquesta estrella de posició. Per tant, els moviments propis són petitons, però si un té prou paciència, els arribaria a veure. El que passa és que som una mica impacients i no podem esperar 20 anys per fer un moviment propi d'una estrella. No els hem de veure una miqueta amb més de ritme si volem estudiar la galàxia. A baix el que veieu, segur que ho reconeixeu tots, que ja que reconeixis l'Ossa Major, com era 100.000 anys abans de Crist. Aprofito per dir que totes les simulacions que poso estan basades en dades reals. Són dades del satèl·lit Hipparcos. És a dir, on es mouen aquí les estrelles és d'acord amb els moviments que va detectar. Doncs això és com era l'Ossa Major fa 100.000 anys, i si la fem córrer, ara, doncs, per això diviseu-vos, ara que estem gairebé nostre i hem passat, això és com serà dintre de 100.000 anys. És a dir, els moviments propis són petits, però si tenim paciència, volíem que els el canvia. L'únic que necessitem aparells de mesura molt finets per veure com es veuen. Bé, abans hem vist això, això seria en posició, això són les posicions. Doncs si ara agafem, per exemple, dades d'Hipparcos, aquí reconeixeu el cinturó d'Orió, d'acord? Doncs si això ho miréssim amb els ulls
Wilson, com que ho va mirar el satèl·lit Hipparcos, el que volíem és que no és una cosa estàtica, sinó que és un lliu com aquest. Vale? Aquí veieu totes les estrelles, com van canviant de lloc, o sigui, així es mouen les estrelles a la constel·lació d'Orió. Vale? El que volem és, per tota la galàxia, saber a on estan les estrelles, a quina distància i com s'estan bellugant. Per què volem saber a on s'estan bellugant? Pues ja ho he dit abans, perquè això ens dona informació sobre com s'han format o sobre com evoluciona la galàxia. Per exemple, aquest grup d'estrelles a les Híades, aquí mireu i veieu que és molt diferent del que heu vist a Orió. Allò eren tot de moviments desordenats i en canvi aquí esteu veient que tot aquest grup d'estrelles es mouen totes, fent un corrent estel·lar, es mouen totes de la mateixa manera. Probablement per què? Pues que probablement perquè es van formar al mateix moment o perquè era un volum molecular, va passar un braç espiral, li va donar un impuls en una direcció i això és un reflex de com es van formar aquestes estrelles. Per tant, estudiant aquests moviments, podem tirar enrere i saber com es va anar construint la nostra galàxia. S'ha demostrat que aquesta imatge de la determinació de la galàxia i ens ha dit que això ens permetia determinar la distància a les estrelles. No insistís, suposo que no ho explica d'ell, ha quedat clar per tothom que si tens una estrella una distància gran, aquest any és petit, si l'estrella està més a prop, aquest any és més gran. De manera que si som capaços de mesurar aquest any de la galàxia, aquest any la P, som capaços de mesurar la distància de l'estrella. Això té un truc. Hi ha una cosa que està malament, que clar, jo mesuro la distància d'aquesta estrella comparant amb les estrelles llunyanes. I si les estrelles llunyanes també es mouen? Llavors què passa? Llavors passa que hem de comparar la distància. El que estem obtenint amb aquesta mesura és el que s'anomenen paral·laxis relatives. Estic mesurant les estrelles properes respecte a les llunyanes. I a mi el que m'interessa, si vull tenir distàncies bones, és paral·laxis absolutes. Vull mesurar 33 metres, no 33 metres més que allò altre. Vale? Diem que una estrella està a una distància d'un parsec, quan aquesta angle és un segon parsec. Però Xavi ja ens ha dit que la primera paral·laxi estel·lar, que va mesurar el senyor Bessel en 1938, era una mesura de 0,3 segons d'arc, que això dona uns 10 anys de distància. Vale? Mesurar 0,3 segons de distància és mesurar, he posat un exemple de dir, jo he posat aquella és a Galícia. La paral·laxi que va mesurar Bessel és mesurar l'alçada d'una senyora, un senyor de 1,75 que estigués a 1.150 km de nosaltres. I aquests són els angles que volem mesurar. I no només aquests angles, ei, també volem mesurar com canvien aquests angles, perquè això és el moviment propi. Vale? L'estrella més propera, aquí el número de quilòmetres, no sé què, 4 anys llums, la paral·laxi és 0,7. Però què són per a les estrelles més properes? Quan un se'n va una miqueta més lluny, torneu a tenir aquesta taula, aquesta del Xavi, perquè li he afegit una coseta més, quan te'n vas a uns quants passes de distància, el que vols determinar és una fracció de segon d'arc. Si ara se'n recorda d'aquell dibuixet d'aquí, divideixi per 3.600 i un cop he divideixi per 3.600, divideixo per 100 o divideixo per 1.000. I això és el que vull mesurar. El que vull mesurar en definitiva, el que va mesurar Hipparcos, és el tamany de la senyora, però ara col·locada a la lluna. Vale? Mesurem el tamany de la senyora col·locada a la lluna. Això és el mil·lisegon d'arc. I el que volem mesurar en Gaia és una miqueta millor que això. El que volem mesurar en Gaia és una moneda d'un euro a la lluna. Volem mesurar microsegons d'arc. Agafo aquell angle, el divideixo per 3.600, el divideixo per 1.000 i el vol dividir per 1.000. Vale? Això és el que volem mesurar. Els moviments propis que mesurarà Gaia són equivalents a tenir un astronauta a la Lluna i estem mirant com li creixen les ungles. Vale? El mirem avui, el mirem dintre d'un
estrella està en una posició, té un moviment propi, de manera que veuràs que va lluint al cel si els teus ulls són prou precisos, i a més veuràs que té un moviment de gir causat per la rotació de la Terra. Vale? Aquest moviment és real, de l'estrella, i aquest depèn de l'observador com es mou a l'òrbita de la Terra. Vale? Si agafem tot junt i ho representem així, si hi ha una estrella amb ganes de mesurar com li creixen les ungles, el que vull és això. Cada estrella, totes les estrelles, fan una cosa així. A on el que hi ha la composició del seu moviment i de la seva paral·laxi. Si en lloc de mirar una estrella, en tinc unes quantes, cada una tindrà un ganivet propi que depèn de quin és el seu moviment i de quina és la seva distància. Vale? Això és el que anomenem la signatura astromètrica de l'estrella. Si jo sóc capaç de veure com és aquesta curva depèn de la posició, de la paral·laxi i del moviment propi. Vale? Per tant, el que vol fer gaire és mesurar aquestes curves. Bé, i alguna cosa més? Hi ha algú que fa. Abans hem vist com es movien les estrelles. Ara considereu aquí, mireu aquest, a veure què passa. Què li passa a l'estrella del centre? Només es belluga en la vostra direcció. Això vol dir que ens estem deixant alguna cosa. Hem estat parlant de canvis angulars, però no de canvis en velocitat radial. Vale? Tot el que hem parlat fins ara eren moviments transversals. Vale? Les estrelles es mouen canviant la seva posició en el pla. I en canvi aquesta es mou directament cap a nosaltres. Només té velocitat radial. Vale? Per tant, ara veiem més coses. Si volem saber les velocitats en tres dimensions, necessitem fer els moviments angulars i també les velocitats radials. Vale? Les velocitats radials les hem de mesurar amb una tècnica diferent. No hi entrarem avui, però és l'efecte Doppler, que no sé si de cas després ho podem comentar. La idea és que les línies característiques de l'espectre d'una estrella es belluguen al voltant de la posició que tinguin a l'auditori, depenent de si l'estrella s'acosta o s'allunya de nosaltres. Amb això tenim la tercera component de la velocitat que necessitem. Llavors, resumim, què és el que tenim? Si determinem posicions, moviments propis i paral·laxis, què tenim? Que la paral·laxi no és la distància. El moviment propi i la distància em dona la velocitat, quilòmetres per segon, tangencials. Vale? Si a més vaig a espectres i la velocitat radial, entre això i això, sé exactament com es va jugar l'estrella en tres dimensions. I per tant, puc estudiar la meva galàxia en tres dimensions. Vale? De fet, són més que tres dimensions. Perquè el que em dona Gaia és tres dimensions per la posició, tres dimensions per la velocitat. Per tant, diguem que Gaia el que farà és un mapa de la galàxia amb sis dimensions. Després veurem que són més de sis. Bé, i ara sí, ara entrem una miqueta en el que és Gaia. El que mesurarà, ja ho hem vist, són posicions, moviments propis i paral·laxis. Aquesta és una imatge del satèl·lit. I això és una mica un parell de dades de sobre el calendari de la missió. Es va aprovar el 2001, després d'uns anys de feina prèvia, i el novembre de l'any que ve és el llançament. El 8 de novembre és la data prevista actualment. De moment estem en aquesta fase que s'anomena de CD, de construcció i de posada del 2013 al 2018 el satèl·lit estarà funcionant i del 2013 fins al 2021 hi haurà tota la reducció de dades. Aleshores, què és el que es vol que faci Gaia? Ja ho hem dit, determinar posicions, moviments propis, paral·laxis, per una part important de les estrelles de la galàxia.
distàncies i moviments per més de 20 milions d'estrelles. Si ja està clar que ja només aquest primer objectiu dona informació de menjar pels astrofísics en els propers 50 anys. A més, com hem dit que les estrelles són de famílies diferents, els hem de donar una identitat. I per això, el mateix instrument, el mateix satèl·lit, farà el que anomenem espectrofotometria per als 1.000 milions d'estrelles, de manera que de cada una d'elles tindrem una estimació de quina és la seva temperatura, de quina és la seva gravetat, de quina és la seva massa, de quina extinció hi ha i una miqueta de quina és la seva composició química. Per a les estrelles més brillants, pels 150 milions d'estrelles més brillants, això ha d'estar ordres de magnitud per sobre del que ara hi ha disponible, per als 150 milions d'estrelles més brillants, també traurem la velocitat radial. Per estrelles una miqueta més brillants, traurem paràmetres atmosfèrics detallats. Sempre estem parlant de milions, això és per 5 milions d'estrelles. Penseu que aquestes coses ara existeixen per un gran part d'estrelles. No existeix per 50, 100, massa, de gènere, 2.000, que no és 2.000, però va, cal així. I bé, per 2 milions d'estrelles, s'usaran també les abundàncies químiques detallades. És a dir, el satèl·lit ho ha de fer. Ens ha de donar a on estan les estrelles, com es belluen, com són, de quina família són. Per això els hi fem el carnet d'identitat. Per tant, no són tres dimensions de la posició, més tres dimensions de la velocitat, més quantes dimensions voleu de paràmetres físics. Per tant, Gaia el que fa és un mapa de la galàxia en 9, 10, 11 o 12 dimensions. Què signifiquen una mica aquests números? Per fixar idees. Salva. Si em passo molt, és de gent que hi ha. Hem dit que Gaia mesurarà moviments propis o precisions de 20 microsegons d'arc. Això què significa? Això significa que ets capaç de mesurar un moviment de 10 metres per segon a una estrella que està a 100 parsecs. És a dir, podem trobar planetes al voltant de mig milió d'estrelles. Això és una cosa que sortirà de més. I que a més és un subproducte de la visió d'inclusió. El moviment de Júpiter és de 5 metres per segon, per tant, és de 10. Si anem a 10 kiloparsecs, 10 kiloparsecs ja és el centre de la galàxia, estic mesurant amb precisió d'un quilòmetre per segon. Si me'n vaig més lluny, a 50 kiloparsecs, ja estic fora de la galàxia, ja estic als núvols de Magallanes, encara puc veure com es mouen les estrelles dels núvols de Magallanes. Això és una cosa que gairebé serà, per un part, que us va donar unes primeres estimacions molt llunyanes, però serà el primer cop en què es pugui mesurar la cinemàtica interna d'altres sistemes estel·lars. I bé, hi ha l'últim interrogant, perquè això ja em sembla que no hi arribarem pas, és treure la curva de rotació de l'M2. En quant a distàncies, la capacitat de mesura de Gaia és tal que amb 500 parsecs m'equivoco només amb 1%. És a dir, tota aquella estructura d'un guió que hem vist abans la tindré resolta a 2 parsecs. Que això, a l'escala del Passeig de Gràcia, vol dir que fas un mapa de cada una de les regionetes del Passeig de Gràcia. Si anem a 5 kiloparsecs, vol dir que puc determinar distàncies precises, i això és molt important, a totes les estrelles afeïdes. Estrelles afeïdes, que com els havia explicat, són la base de mesurar les distàncies extragalàctiques. Per tant, el que fa Gaia és, d'una manera, un cop per tots, fixar la unitat de mesura quina és. Donem per galàxies absolutes per les afeïdes galàctiques. I també podem mesurar les afeïdes en els núvols de Magallanes. Bé, com Gaia és capaç de fer totes aquestes coses, doncs té un impacte obvi en totes les àrees de l'astrofísica actual. Des de la formació de la Via Làctea, que és l'element essencial, a la detecció de planetes solars, descobrirà milers o centenars de milers de sistemes binaris, permetrà estudiar astrofísica solar, permetrà detectar centenars de milers de petits cossos del sistema solar i
també permet establir uns paràmetres de la relativitat general amb molta precisió, precisió de dos ordres de magnitud millor que la bestiària. El principi bàsic ja hem explicat quin era. Tenim aquella signatura astromètrica i el que hem de fer és per cada estrella observar-la un bon número de vegades de manera que puguem determinar la corba. Vale? És a dir, necessitem fer moltes observacions per cada objecte. I a més, volem no mirar una regió del cel, volem mirar tot el cel. Per tant, el satèl·lit té que ser capaç d'observar cada objecte moltes vegades i a més de deixar-se en cap, ha d'escombrar tot el cel. I a més, si volem velocitats radials, té que tenir un instrument que els determini. He parlat abans de paral·laxis relatives i de paral·laxis absolutes. Relatives és quan tu mesures que això està més a prop per aquest telescopi. Però jo el que vull és dir, no, d'aquí allà, independentment del telescopi, d'aquí aquí hi ha 33 centímetres com a l'altre. Això com es pot fer? Això només es pot fer des de l'espai, perquè només des d'un satèl·lit i comparant al mateix temps dues posicions separades per un angle relativament gran, només així es poden determinar paral·laxis absolutes. El per què és una raó matemàtica, simplement l'efecte de la paral·laxi té lloc en aquesta direcció. En aquesta direcció ens podem equivocar. Si fem una mesura diferencial a través d'aquest angle, ens surt la paral·laxi absoluta. És a dir, el que hem de fer és un satèl·lit que vagi girant de manera que vagi comparant posicions d'estrelles separades per aquest angle. Però això ho he de fer no només per les estrelles d'aquí, les d'aquí, així, i en totes les direccions. Vale? I això és una tècnica que es va introduir amb el satèl·lit Hipparcos i que va provar el seu èxit. Des de llavors ens ha quedat clar que si vols determinar paral·laxis per sota del milisegon d'arc, l'única opció és comparar camps separats des d'un satèl·lit. Llavors, el teu satèl·lit el que necessita el que demanem una llei d'escombrat. Tu tens el satèl·lit, dos línies de visió, el satèl·lit comparà les estrelles que hi ha aquí amb les que hi ha aquí, i això ha d'anar girant. Llavors el satèl·lit gira al voltant d'aquest eix, i perquè tingui un moviment sobre tot el cel, aquest eix no s'està quiet, sinó que aquest eix gira al voltant del sol. Vale? La composició de tots els moviments es cobra tot el cel, com podeu veure en aquesta imatge. Vale? Aquí veieu, el satèl·lit segueix el sol, es cobra al voltant del sol i a més gira en un moviment de 6 hores al voltant del seu eix. El resultat és que va comparant les posicions de totes les estrelles que queden a cada un d'aquests cercles màxims. És a dir, amb tota aquesta bola que estem creant, és una pila d'informació, de mesures entre estrelles, que després ens han de permetre treure per cada una la seva signatura astromètrica, és a dir, la posició, el moviment i la paral·laxi. El com es fa és una cosa bastant complicada, però ja us explicarem un altre dia. El que teniu aquí és un mapa de com Gaia, amb aquest moviment, acaba recorrent tot el cel. Bé, un altre element molt important, que és, vale, molt bé, escombrem el cel, però d'alguna manera hem de registrar les observacions. Llavors, per això, Gaia té un pla focal únic, les estrelles que mirem aquí, les estrelles que mirem aquí, a través d'un joc de miralls, van a parar a un únic pla focal. Aquest pla focal és el pla focal més gran mai construït per l'espai. Vale? Diguem que és un pla focal que té 106 TFDs amb 1.000 milions de píxels. Vale? És a dir, Gaia té un píxel per estrella. Observarà 1.000 milions d'estrelles i Gaia té 1.000 milions de píxels. Vale? Aleshores, què passa? El problema que té és que el satèl·lit hem dit que està escombrant continuament el cel. Sempre es belluga. Per tant, les estrelles en el pla focal passen més o menys enfades. D'acord? El que passa quan arribes al pla focal, ara us ensenyaré gradient del pla focal, distingeixo una primera zona que només serveix per detectar les estrelles,
una segona zona on es fan les mesures que serveixen per determinar posicions moviments propis i paral·laxis. Després aquí és el certificat d'identitat, l'espectrometria, i per les que arriben a passar per aquests primers criteris d'aquí, i són prou brillants, se'ls treu la velocitat radial. Aleshores, com el satèl·lit gira, el que li passa a les estrelles és que entraran per aquí i travessaran tot el bloc focal fins allà baix. De manera que el que passa és el que les estrelles van venir, passen per aquí, les detectes, fas l'astrometria, fas l'astrometria, fas la velocitat radial. Però clar, si el satèl·lit està girant en 6 hores, no tens temps per fer això, excepte que facis alguna cosa una mica original, que és que les estrelles van escombrant el pla focal, les estrelles de CD, de manera contínua. Per tant, et passa molt ràpidament i no es perds de vista. Però, si el que fem és, quan tinc una CCD, imagineu que això és una CCD, tinc una estrella. Com el satèl·lit gira, l'estrella passarà aquí. Vale, doncs jo el que faig és, en el mateix temps que l'estrella passa d'aquí a aquí, la càrrega d'aquest CCD la passo a aquest, i després a aquest, i després a aquest. És a dir, sincronitzo una transferència de càrrega a tot el bloc focal amb la rotació del satèl·lit. El resultat és el que podeu aquí baix. El resultat és que cada estrella va augmentant el seu nivell de càrrega fins a ser detectada convenientment. Perquè a mesura que el satèl·lit gira, vaig transferint la càrrega que m'està donant. Aquest és el principi fonamental de Gaia. Observar dos plans, dos imatges diferents, un bicle focal, superposar les imatges i també utilitzar aquest mètode d'integració repressada. Bé, és una visió d'ES. Se m'ha quedat el lanzador en castellà. Es llançarà des de Kourou amb un coet sobre un fregat i va a una òrbita de l'ISAJU amb el planeta 2. Es segueix des de Terra, dura 5 anys i té aquesta telemetria. Així és a gran escala, després això veureu un altre dia d'aquests amb més detalls. Un element essencial és aquest enorme parasol que serveix per garantir l'estabilitat tèrmica de l'instrument. Bé, aquest és el planeta 2. El planeta 2 és un punt on tens tres cossos sota l'efecte de gravetat i els punts d'equilibri, que s'acompanyen els punts de Lagrange. El punt de Lagrange, on n'hi ha 5, un des d'aquí, un altre aquí, un altre aquí, un altre aquí, on n'hi ha 4. 1, 2, 3, 4, són els 4 punts de Lagrange. Llavors aquest és el punt de Lagrange 2 del sistema de Terra, que està situat a 1,5 km de distància de la Terra amb la direcció posada al Sol. A mesura que la Terra gira al voltant del Sol, es conserva la configuració i Gaia també va fent el mateix moviment. Per tant, observa tot el cel, cada cop sobre angles diferents, com abans explicava el Xavi. Observa des d'aquesta banda, tot el que és quan hagi estat tota la volta, també ho veus des de l'altra. O sigui que tens aquestes mesures comparatives fetes en moltes circumstàncies diferents i en moltes parelles d'estrelles diferents, perquè el satèl·lit té un risc que es comprava tot el cel amb aquestes diferents. El gran avantatge que té el planeta 2 és que és un punt prou allunyat de la Terra i de la Lluna, com per no estar afectats per eclipses, no se li posa la Terra allà endavant. El satèl·lit ha de treballar en una posició que el Sol no l'escalfi, de manera que ha de girar així, de manera que el parasol impedeix que el Sol escalfi els instruments. A més, l'entorn de L2 és un lloc on hi ha poca radiació, de manera que és un lloc estable en tots els sentits. Bé, el satèl·lit no entraré en una descripció detallada del satèl·lit, són 2 tonelades de satèl·lit, i si és important, això, hi ha 3 instruments integrats, el que fa l'astrometria, la fotometria i les velocitats radials, 2 camps de visió separats, un únic pla focal, i en total, diguem que cada dia
com els satèl·lits, com el cel contínuament, cada dia envia uns 30 gigabytes d'informació, de manera que cada emissió el canviar concentra aquesta informació. Llavors, el tractament de dades, això comporta, suposa tractar una cosa de l'ordre d'un petabyte. Vale? Per això, traieu els títols de les xerrades, ja quadrem amb aquestes coses, perquè no es diu que ja té 1 milió de bits, que té 1 milió de píxels, aquesta 1 milió i mig de quilòmetres, aquesta MR2, l'altra diu la galàxia en un petabyte, perquè el petabyte és la quantitat de dades que Gaia proporciona. Per tant, ja està, aquest és el satèl·lit. Bé, ja hem acabat. Dos desafiaments importants. Un, construir satèl·lit. Perquè si tu vols veure com he deixat les ungles amb una pròfina, està clar que el teu instrument ha de ser molt estable, mecànicament i tècnicament. La precisió de tot el que està construït és la més alta possible, i he parlat del problema del pla focal i la sincronització amb l'orientació del satèl·lit, i l'altre, òbviament, és el processat de dades. He parlat del treball, quantes operacions s'han de fer, s'han de fer moltes operacions, tantes que la feina de producció de dades està repartida en 6 centres al voltant d'Europa, i en particular un d'ells és Mare Nostrum de Barcelona, que és un dels ordinadors més grans que hi ha a Europa. Bé, el que veieu aquí, perquè veieu que això és veritat i que s'està fent i que s'està muntant, això és una imatge de veritat del pla focal, un cop construït. Això que tenim aquí, bé, aquesta és una premissa una mica llarga, però val la pena passar-la, això és de veritat, això és el satèl·lit de veritat i com desplega els panells solars. Però semblarà que això és mensurada, però és el contrari, això és molt difícil, perquè aquest desplegament de panells solars té que tenir lloc al buit i amb una gravetat molt baixa. I en canvi aquí està tenint lloc sense buit i amb una gravetat alta. De manera que llavors, si veieu, hi ha uns tensors per aquí que el que estan fent és compensar exactament la gravetat perquè el desplegament que veieu sigui similar al que farà el satèl·lit en condicions de poca gravetat i manca d'aire. Vale? També us donaré una idea del tamany del satèl·lit. No estem parlant d'una coseta així, estem parlant d'un satèl·lit que amb el parasol obert, el parasol fa més de 2 metres de diàmetre. O sigui, això és un senyor satèl·lit, té un tamany molt considerable. Aquí veieu la part central, on van tots els instruments. I de fet això és un crític de la missió, aconseguir que es desplegui correctament tot aquest panell solar, del qual el combina podem afegir que és un inspector. Bé, llavors aquí deixaria el satèl·lit, només per acabar, us passo un parell de simulacions més per explicar algunes coses que faré allà. Això és una simulació, imagineu que això és aquella galàxia nana que hem parlat abans, la galàxia de Sagitari, que està allà sota la ciutat de la galàxia. La nostra galàxia està aquí, però no està pintada. Vale? El que està passant és que Sagitari està sent capturada per la nostra galàxia. Llavors, què passa quan capturem una galàxia? Això que passa és el que es veu aquí. Veieu que a poc aquesta galàxia nana es va desintegrant. Recordeu que aquí al mig hi ha la nostra galàxia. I per tant, el que ens va quedant és un rastre, una corrent estel·lar, que és el resultat de la barreja d'aquesta galàxia amb la nostra. Vale? Com hem dit que Gaia mesurarà les velocitats i les posicions, tindrem totes les corrents estel·lars detectades. El resultat és que podrem fer uns bonics diagrames com aquests d'aquí, que no és una cosa abstracta. Jo ja t'agradaria que fes aquest dibuix, eh? Si nosaltres reconstruïm aquest mapa, el que sabrem és quants fenòmens com aquest de menjants de galàxies petites o cúmuls propers han passat a la nostra galàxia. És a dir, sabrem veure amb Gaia com la nostra galàxia s'ha de fer i de quins llocs aquí millor s'ha de identificar. Aquesta és una de les coses importants que farà Gaia. L'altra és aquesta d'aquí, que necessita una mica d'explicació. El que teniu aquí és una estrella al voltant de la qual hi ha un planeta. Ara el planeta no hi és, està a la Terra. Aleshores, què passa quan tens un planeta al voltant d'una estrella? Sabeu que el resultat serà que el sistema es mou al voltant del centre de gravetat.
oscil·larà una mica en aquesta direcció i també en aquesta. Vale? El moviment en aquesta direcció dona un canvi en velocitat radial. I així és com s'han detectat fins ara els planetes. Però com Gaia mesura molt bé les velocitats angulars, Gaia mesurarà també com es mesura aquesta estrella. Per tant, aquí veureu, primer, que l'estrella és angular. Segons, aquí veureu com canvia la seva velocitat radial. I tercer, aquí veureu com canvia la brillantor de l'estrella quan el planeta passa pel davant. De manera que Gaia combina de manera excel·lent les tres oportunitats i sobretot obre una nova via de determinar planetes per veure com és el moviment tangencial amb una estrella. I si després de tota aquesta explicació no funciona, aquí està el planeta, allò com canvia la velocitat radial de l'estrella, allò la fotometria és constant, perquè el planeta no l'està tapant, la velocitat magnètica. Veieu com l'estrella va canviant respecte d'aquesta posició, això és un moviment que Gaia és capaç de medir,